Hola, Olafres, soc l'Albert. Hòstia, no et fotis que estem ja baixos de bateria. Però us ho diré ràpid. Avui anem a fer panellets. Per començar-ho a fer fàcil farem els panellets de pinyons. Farem el massapà i després farem els panellets de pinyons. I els altres panellets, escolta, ja els farem l'any que ve, tu. Que donen molta feina. I així tindrem vídeos per fer l'any que ve, també. Ara em truquen. Vaig agafar el telèfon. Anem a veure com es fan els panellets de pinyons. I aquests són els ingredients que farem servir. I aquí tenim 150 grams d'ametlla molta, molida, picada, molt picada, de fet. 150 grams de sucre, uns quants pinyons. Aquí he comprat, em sembla que he comprat 150 grams també, però bé, és per reposar-los. És a dir que si ens en sobren no passa res. La ratlladura d'una llimona i un parell d'ous. Farem servir un ou. Primer per fer la massa farem servir... Bé, ja us ho explicaré, val? Mira una cosa, vaig a separar la clara del rovell. Jo sempre ho havia fet trencant això i passant aleshores el rovell d'un costat a l'altre de la closca i s'anava colant la clara cap a baix. Però clar, si l'ou toca la closca el podem contaminar. Aleshores, la millor manera, encara que sembli una guarrada, és obrir l'ou i colar-lo així amb les mans. Amb les mans ben netes és la manera més higiènica de fer-ho. Ja ho tenim. I per què hem separat la clara del rovell? Perquè ara barrejarem aquí els ingredients secs, l'ametlla i el sucre, i la ratlladura de la llimona. Ho remenarem tot i ho barrejarem així en sec. I ara hi anirem afegint de mica en mica la clara d'ou. I tirarem primer una miqueta. I ho barrejarem. I veurem si necessita més líquid, i si necessita més líquid, hi tirarem la resta. Home, sí, necessita més líquid, està clar. I tiro la resta de la clara i ho continuo remenant. I ara ja va agafant la textura que volem. Ho hem d'anar barrejant fins que quedi una massa compacta. Molt fàcil, això és un moment, I ja ho tenim. Aquest és el massapà. I ara ja tenim la massa feta, però no sé si es nota que encara està el sucre aquí com cristal·litzat. Aleshores això, si ho mosseguéssim, faria com un crec, que no ens agradaria. Aleshores el que hem de fer és fer una bola, fem un rull així, de massapà, l'embolicarem amb film transparent perquè no es deshidrati i el deixarem a la nevera unes 14 hores i d'aquesta manera també s'anirà hidratant el sucre de dins i s'anirà desfent. Apa, doncs. Fins d'aquí una estona. Ja han passat 14 hores i més, perquè de fet ho vam fer ahir. I ara ho aplanem més. Fem com un xurro així. Ui, se'm trenca. Així, amb delicadesa, perquè si no es trenca tot, Veig que es trenca. No sortirà això a la tele. Ja està, no cal més petit. Sí, no? Home, no, carinyo, no sé, ja està, no sé, talles els trossets. Ja és, mira. Hem fet així un xurro una miqueta més... Sí, una primera prova. S'està parlant tota l'estona? Si facin estos vídeos són molt avorrits. One. I faig boletes, així, vale? Bueno, porcions. Més o menys que siguin totes iguals. Potser poden semblar una miqueta petites per ser panellets, però després quan fem les boles, com que les hem de farcir amb els pinyons, es veuran més grans. No es farceixen, Les has d'embolicar, pinyons. Fem boletes? Sí. O no cal fer boletes primer? Sí, fes jo, que fa il·lusió. Ah, fas tu? Vinga, va. Ja m'has pres el canal, no? Sí, faig jo perquè això comença a ser... Pot ser la ruïna. Per començar, jo no ho he fet mai així, però et faré cas a tu. Deixa't estar. Ara hem d'agafar això, fer boletes, ficar-ho aquí dins amb el rovell d'ou i quan estigui ben pringadet amb el rovell d'ou hi enganxarem els pinyons. Es xafa una miqueta, es van apretant, es va fent una bola. Jo me'n recordo quan era petita, la meva mare em feia fer aquest estapar, perquè ja no té paciència, em deia, enganxa tu els pinyons, doncs...
Bueno, més o menys. Ai, Ja està, acabat. T'ha quedat molt bonic aquest, espera. I el deixem en una plata de forn, Pam. ara en què ja hem posat paper de cuina. I anem fent. I ara que els tenim aquí tan monos, perquè estiguin encara més monos, els pintarem amb una miqueta de rovell d'ou, perquè quedin molt brillantets i molt bonics. I ara que els tenim pintadets amb ou, els ficarem al forn, que el tenim a uns 250 graus, i els deixarem uns 6 minuts. I ja els tenim. Què et sembla? Panellets de pinyons. Boníssims! Si et vols subscriure al canal, només has de clicar a la casella on hi diu subscriu-me i activar la campaneta de notificacions perquè t'avisi quan pengi un vídeo.